depèn si així ha de ser, perquè si no es converteix en una no vida. Ara, de sobte, quan hi ha un programa que té molt èxit, hi ha una figura de sobte que surt i... El primer que penso és, pobra, com ho estarà passant? El primer OT que s'ha de fer aquesta casa, la Rosa, el Bisbal, aquell moment que hi havia audiències molt importants, no?, a la nit. I veies que allà on anaven els perseguien, pensava... Sempre m'han tendrit pensar els moments terribles, dolorosos... Com ho estarien passant i com ho estaran passant també ara molta gent, no?, que després d'un èxit brutal passen al anonimat, pràcticament, no?, que també... I és el que diuen, no?, que un idiota mai es recupera d'un èxit i, en canvi, un intel·ligent se'n pot sortir molt bé d'un fracàs. Efectivament. La luna, no?, perquè... Primer luna, després luna, sí. Exacte, es va fer... Anem a veure unes imatges, també, que sempre sabeu això de recordar. Val. La fama que tienes, Antonio, ¿tú crees que es la que corresponde al escritor o va muchísimo más lejos? La fama, por otra parte, o la popularidad, es una especie de gloria en calderilla. Avui ens acompanya també don Gonzalo de Borbón i don Pierre. Buenas noches. Buenas noches, Julia. Norma, sí que creo mucho en el matrimonio. Bueno, creo en el matrimonio, pero creo más en la pareja. You're a big girl now. Tengo fe en Dios sobre todas las cosas, en un ser especial. Esta, desde luego, no ha sido Lola porque no me ha dejado bajo ningún concepto una entrevista. Esto no ha sido una entrevista. Es que tengo tanto que hablar, Julia, perdóname. Yo pienso que los jugadores de ajedrez viven una vida más desahogada. I ens esperem la propera setmana, entre altres convidats, amb la rèplica amb el senyor Núñez i dos convidats més. Fins aleshores, molt bona nit. Moltes gràcies. Personatges nacionals, internacionals, quants, quants entrevistats? Home, aquí més, molts. Però quin t'ha marcat més? Quin t'ha agradat més conèixer? El tinent coronel Gutiérrez Mellado, que va ser una persona molt important a la transició espanyola, quan veiem el 23F al cop d'estat i veiem aquell home aguantant, aquell home menut, prim, aguantant, com el Tejero el vol llançar a terra. Aquell home és el que vaig descobrir a distància curta i va venir, malgrat la seva discreció perpètua, perquè el seu net li va demanar. Ah, sí? A mi els nens em van ajudar molt. Eren tan fidels amb el 3x4 que després em van fer, sense que jo ho sabés, gestions importantíssimes. Per exemple, l'Alfonso Guerra va venir a la Luna perquè el seu fill, que estava enamorat de mi en aquella època, li va demanar. I a més, encara que era un dimarts, el va portar a Barcelona per fer el programa. Però això ara has fet programes per a nens, també, no, Júlia, com a recompenses? No, per desintoxicar-me dels VIP. Estic de gent important, mira, de veritat, i de les seves agendes, i de la correcció política, i de mesurar que diem no sigui pas què, que tenir nens que diuen el que pensen sense cap filtre és desintoxicar-se. I de tant en tant cal. S'ha de respirar. Anem amb un parell de VIPs que tu vas entrevistar i vaig a fer-te un joc, val? Sí. Segons, com tu m'has dit, que cal escoltar a l'entrevistat per preguntar i tal, anem a escoltar les respostes i tu hauràs d'endevinar el que li vas preguntar en aquell moment. Ostres, val. Si vols, et dono opcions, però jo crec que te'n recordaré. Val, a veure si me'n recordo. Anem a veure el que contestava la baronessa Thyssen en aquell moment. Sí, lo he hecho una vez. Ho he hecho alguna vez. Pregunta. No crec que es referís al sexe, perquè ja s'havia de tenir ganes. Què vols dir, Júlia? Ja havia de tenir ganes. Què vols dir? Home, el barón, que estava aquí al costat, eh? Sí? El barón com ve, amb ve alta, va venir aquell dia. Què vols dir amb ve alta? Que no... No, sí, no, vull dir que el barón, barón Thyssen, eh? Sí, el barón, sí. No sé què li podia preguntar, ni idea. No. Però... Opcions, eh? Se ha colado en el metro, friega los platos o se ha encadenado alguna vez a los árboles. Friga los platos. Sí. Anem a veure la pregunta de la Júlia. ¿Cuándo ha sido la última vez que has fregado los platos? Está bien. Era una vegada... En aquesta cadira, a les Cereces, recordo que la Lucía Bosé va explicar que quan era la dona de Dominguín, doncs hi havia festes importants que feien a casa i la duquessa d'Alba va anar a aquesta casa. I, en fi, fem una paella i un arròs i va arribar el moment de plegar i la duquessa d'Alba diu, ¿qué se ha tocado los platos? I van dir, doncs se llevan a la cocina. I es va aixecar, i diu, ¡qué divertido! O sea, se cogen aquí los platos. O sigui que existeix un tipus de gent que no sap
què passa quan aquell plat brut desapareix? Que fort. I que no sap, i que desconeix, no? Què passa recicla. Quan arriba a la taula. Existeixen, eh? Que fort. Jo crec que sí. Que bé. I hi ha hagut alguna persona que t'hagués agradat entrevistar i no ha sigut possible? No. No. No, eh? No. A Espanya, no. No. Perquè tinc una teoria. La gent que no vol venir, no val la pena que l'entrevistis. No vol dir que tothom hagi dit que sí. He tingut algunes negatives. Però la gent que no vol venir no està en condició ni en predisposició de crear una atmosfera que faci fàcil l'entrevista. Per tant, primera condició, almenys en aquella època. Ara la cosa ha canviat molt, eh? Però en aquella època, primera condició. En aquella època hi havia bufetades, Carolina, per venir a la Lluna. Bufetades. Sí, clar. Home, és que no hi havia... Hi havia gent que s'enfadava perquè hi ha una persona molt important a Espanya que no va suportar que no el convidés a la Lluna i mai m'ha concedit una entrevista. I encara que em diguis que sí... No, ni les inicials, com feien en aquell programa, no. No t'ho diré, però mai, imagina't, eh? Mai aquesta persona li feia una entrevista, perquè no va suportar que no fos convidat a la Lluna. Júlia, la entrevista ha mort, com has dit alguna vegada? Sí. Mira què hem fet aquesta esquela. Home, descansi en pau. L'entrevista a la tele, quan va començar aquesta tele. Júlia Otero, Pedro Ruiz, Ángel Casas, Mercedes Milà, entre altres grans entrevistadors. Sí, perquè aquí no la podríem fer qualsevol d'aquests i molts altres importants que n'han fet entrevistes. Aquí no la podríem fer. Jo espero que no mori del tot. A la 2, de matinada, potser a les 4 de la matinada, podríem tenir una conversa potser de mitja hora. De mitja hora. Abans fèiem una cosa rapideta com la que tenim ara, perquè ja s'ha acabat i m'hauria agradat parlar amb la Júlia Otero. Sí, veus? És que, clar, és que si ens fa deixar propaganda que l'entrevista muerta, doncs ja està. T'he dit que per fer una bona entrevista s'ha d'escoltar. El que no t'he dit és que els bons entrevistats són els que parlen curt. I no sóc una bona entrevistada. No, però com que tot el que digues interessant està molt bé. Gràcies, Júlia, per venir. Gràcies, Carolina. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostès per seguir-nos en el Disculpin. I aquest és un regalet de tot el que hem fet en aquests 9 programes. Com si portarem, però és que avui en dia en la tele, si portes 9 programes, és un èxit. Per tant, anem a recordar com ho hem passat amb tots vostès. Gràcies. Fins a la següent temporada. Thank you.